La feina del Congrés, de fet, és una part de la moltíssima feina que es fa dia a dia. Jo crec que l'associacionisme està viu, que necessita el reconeixement, el suport de les instàncies institucionals, valgui la redundància, no? De les instàncies polítiques i de l'administració, que han de saber donar suport a aquest treball de base que fem sense voler-lo encotillar. Aquest és el perill, que a vegades les institucions polítiques tendeixen a encotillar allò que protegeixen, allò que donen suport. Han de ser generosos i han de saber que ens donen suport però que ens deixen actuar amb tota llibertat, encara que a vegades els critiquem. Per això la societat és viva i progressarà. Clar, és aquesta pregunta de que ara que hi ha democràcia, potser ja no cal, no? En el cas d'Òmnium ens la vam plantejar i d'alguna manera als anys 80 doncs, la llengua i la cultura catalanes ja les defensen les institucions polítiques, ja no és necessari, hem vist que sí, que les instàncies polítiques fan molt però no fan tot, perquè no poden, perquè no saben, o a vegades perquè no volen prou. Per tant, necessiten l'esperó, el control, la vigilància de les associacions cíviques que som aquí, a vegades col·laborant, a vegades criticant, a vegades suplint, però en tot cas molt actives ara, d'una manera diferent que ho érem fa en el passat, però que continuem sent absolutament necessàries.